purificat els nostres cors per mitjà de la penitència i de les obres de caritat. Avui ens reunim per començar amb tota l'Església la celebració del misteri pasqual de Nostre Senyor Jesucrist, el qual, per dur-lo a terme, va entrar a Jerusalem, la seva ciutat. Per això, recordant amb fe i devoció aquesta entrada salvadora, seguim el Senyor, a fi que fes per la gràcia participants de la creu i també de la resurrecció i de la vida. Omnipotent i etern, veniu a aquests rams. Així que nosaltres, que acompanyem amb alegria a Crist Rei, puguem arribar a les oracions eterna per la bondat d'aquell que viu reina pels segles dels segles. Lectura de l'Evangeli segons Sant Mateu. Quan eren prop de Jerusalem, arribaren a Betfagé, a la muntanya de les Oliveres. Allà Jesús enviava els deixebles amb aquest encàrrec: aneu al poble d'aquí al davant i trobareu tot seguit una sobera fermada amb el seu pollí. Deslligueu-la a peus. Si algú us deia res, responeu que el Senyor els ha de menester, però els tornarà de seguida. Tot això va succeir perquè es complís el que el Senyor havia anunciat pel profeta. Digueu a la ciutat de Sió: mira, el teu rei fa humilment la seva entrada, muntat en una sobera, en un pollí, fill d'un animal que carga. Els deixebles hi anaren, feren el que Jesús els havia manat, portant la sobera i el pollí els guarniren amb els seus mantells i ell hi pujà. Molta gent el tapissava el camí amb els arbres, amb els seus mantells. Altres tallaven branques dels arbres per catifar el camí, i la gent que anava al davant, la que el seguia, cridava: Hosana, el fill de David, venit el que ve en nom del Senyor, Hosana a dalt del cel. Quan hagué entrat a Jerusalem, s'agità tota la ciutat. Molts preguntaven: qui és aquest? La gent que anava amb ell responia: és el profeta Jesús de Nazaret de Galilea. Germans estimats, imitem el poble que clamava Jesús i caminem en pau, en nom de Crist. Amén.
omnipotent i etern, vos perdonà a la nissaga humana un model d'humilitat. Heu volgut que el nostre Salvador es fes home i que patís una mort de creu. Feu-nos aprendre la lliçó dels seus sofriments per a poder participar en la seva resurrecció. Fet que en vos viu reina la unitat de l'Esperit Sant, Déu pels segles dels segles. Amagat la cara davant les ofenses i escopinades. El Senyor m'ajuda, per això no em dono per vençut. Per això paro com una roca la cara i sé que no quedaré avergonyit. Després de cantar l'himne, sortiren cap a la muntanya de les oliveres. Llavors Jesús els digué: aquesta nit tots tindreu de mi un desengany, perquè l'Escriptura diu: mataré el pastor i les ovelles del ramat es dispersaran. Però quan hauré ressuscitat, aniré davant vostre a Galilea. Pere li digué: ni que tots es desenganyin de vós, jo mai. Jesús li respon: t'ho dic amb tota veritat, aquesta mateixa nit, abans no canti el gall, m'hauràs negat tres vegades. Li diu Pere: ni que hagi de morir amb vós, no us negaré. I tots els deixebles digueren el mateix. Llavors Jesús arriba amb els seus deixebles a una propietat anomenada Getsemaní i els diu: seieu aquí mentre vaig allà a pregar. Prengué Pere i els dos fills del Zebedeu i es posà tot trist i abatut. Llavors els digué: sento una tristor a l'ànima com per a morir-me. Quedeu-vos aquí i vegeu juntament amb mi. Ell s'avançà un tros en llau, es prosternà amb el coll de terra i pregava: Pare meu, si és possible que aquest calci s'allunyi de mi, però que no es faci com jo vull, sinó com vos vulgueu. Després va cap als seus deixebles i es troba adormits. Diu a Pere: així no heu estat capaços de vellar una hora amb mi? Velleu i pregueu, que no caigueu en la tentació. L'esperit està decidit a tot, però l'home és feble. Se n'anà per segona vegada i pregà: Pare meu, si aquest calci no pot passar sense que jo el vegi, que es faci la vostra voluntat. Després tornà i els trobà adormits. És que els ulls els pesaven. Ell deixà, doncs, se n'anà a pregar per tercera vegada, tot repetint la mateixa súplica. Se'n va després cap als deixebles i els diu: ja podeu dormir tranquils. Arriba l'hora. El fill de l'home s'ha entregat en mans dels pecadors. Aixequeu-vos, anem, que el que em traeix ja és. Això va de vinagre i la posà
al capdamunt d'una canya perquè vegués. Però els altres li deien: deixa'l estar, a veure si ve Elies a salvar-lo. Jesús tornà a cridar amb tota la força i expirà. Igualment, havent sopat amb el calci, i novament donant-vos gràcies al passar del seu deixeble, tot dient: preneu i beveu-ne tots, que aquest és el calci de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, vessada per vosaltres i per vos en remissió dels pecats. Feu això, que és el meu memorial. Germans i germanes, doneu-vos la pau.